És una associació que està aquí constituïda des de l'any 2014 i que és una associació sense ànim de lucre. Bàsicament el que fan és que els joves el que fan és organitzar diferents activitats durant l'any per un tema de promoure la inclusió social. Val? Llavors n'han fet diferents, aquí la més coneguda és la desfilada de moda africana i està aquí per poder-nos presentar l'activitat que faran dissabte a les 5 de la tarda a l'Espai Ideal sobre trencar els estereotips de l'Àfrica negra. Començarem fent una obertura en la que parlarem del que farem en tota l'activitat. Després exposarem els objectius que volem aconseguir amb aquesta activitat, que és que la gent d'Olot i tots els que volen participar coneguin més sobre les nostres cultures i sobre tots nosaltres. Posarem un vídeo en el que posem tot el que surt en la televisió i tot el que és o no és així. Tenim una part que és teòrica i altra part que és més pràctica i també debatirem amb gent autòctona d'aquí sobre molts temes que pot interessar a la gent. Farem un puzzle continental de tots els països de l'Àfrica, que són 54, i d'aquesta manera fem com una metàfora de trencar els estereotips i després farem un joc per practicar tot el que hem parlat abans i per últim farem un pica-pica per tots els que volen venir.